la sardina amb encarrat. S'ha acabat el carnaval. Totes aquí, tots que som aquí, hem fet l'animal. I per això em purgareu el pecat. Sobretot si heu abusat de les relacions carnals. La relació carnal no és menjar carn cada dia. La relació carnal, com ho diria, es pega foc a la fornal quan tot el potencial del baix ventre se'n rebia. És quan l'ocell cerca el niu on reposar del seu vol i troba tot el consol que dona aquell trau que es diu que oculten les dones i que teniu i mai veu la llum del sol. I també han de moderar la golafreria que han de mostrar cada dia quan és hora de menjar. Si no, el metge mos dirà i mos dirà que han de fer règim 7 anys i un dia. S'ha acabat el carnaval i la Quaresma ja ha arribat. I aquí, en el sol naixent, hem enterrat tots junts la sardina. El mal que en su poder infernal té tot el món angoixat. Que molt d'any passem plegats aquesta festa tan lluïda, que Déu mos do molta vida, molta salut i prosperitat. I un any ple de felicitat. Pau per tots, fora vida. De part de la directiva de Sol Naixent, que estiguem tots junts un altre any més, ben contents, plens d'alegria i que la nostra vida sigui tots junts aquí de vora Sol Naixent.